Bona tarda ja, companys i companyes. Començaré jo. En primer lloc, m'agradaria agrair el suport rebut per la coordinadora d'Esquerra Unida de Catalunya, suport que reflexa el suport majoritari de les diferents assemblees, dels afiliats i afiliades, i també alhora agrair tot el procés que hem fet des d'un inici. Òbviament no hem començat ara, vam començar ja fa més d'un any a l'Assemblea Fundacional del 29 de febrer de l'any passat, i des de llavors hem fet tot un procés en el qual hem anat construint aquesta organització que partia gairebé des de zero, amb la construcció de diferents assemblees territorials, amb la suma de nous militants, de nous afiliats, fins a arribar aquí després d'un llarg debat de documents, d'estatuts que hem aprovat avui en aquesta assemblea amb un gran suport, un suport gairebé unànim, i per tant volia començar d'aquesta forma. També el que m'agradaria situar és donar-li l'enhorabona de la mateixa manera que aquí estem els dos, a la Núria, perquè compartim a partir d'avui la coordinació d'aquesta organització. Estic segur que farem un bon equip, perquè ho hem fet, s'ha vist durant aquesta etapa, s'ha vist durant la construcció d'Esquerra Unida de Catalunya i sobretot en la darrera etapa de debat i d'elaboració del document polític i dels estatuts, que com ja sabeu hem sigut part de la ponència i per tant hem abocat tots els nostres esforços perquè siguessin uns documents de consens i on tota la militància, tota l'organització es veiés reflectida en aquests documents. Estic segur que farem una molt bona feina, la Núria i jo, i espero que estiguem a l'alçada que l'organització demanda a dia d'avui. I per anar ràpid, que entenc que les hores també ho agraeixen, dues idees. En primer lloc, tenim un repte molt important, que és construir organització. He dit que fins ara, durant aquest any, hem anat construint, hem posat les bases d'aquesta organització, però ara ens queda molta feina. Hem d'ampliar-la, hem de sumar molta gent que es va quedar pel camí, que encara no està amb nosaltres, i per tant ens queda molta feina de fer més assemblees, d'arribar més lluny i de també fer-nos conèixer per ser l'Esquerra Unida, l'Esquerra transformadora, alternativa, que necessita la classe treballadora i la majoria social de Catalunya. Això per una banda. I per l'altra, posar en valor la paraula unitat. La paraula unitat, no perquè sigui una paraula bonica o perquè a vegades ha sigut una paraula que s'ha utilitzat en contra de la mateixa unitat, sinó perquè el nostre propi nom, Esquerra Unida, ja parteix de la unitat. I la unitat entenc que ha de ser cap endins i cap enfora. Cap endins, perquè nosaltres venim d'una llarga tradició unitària que podríem enllaçar amb la unitat de la pròpia classe treballadora a l'hora de les lluites per la defensa dels seus drets. La unitat també que vehicula sobre els sindicats de classe, on també la classe treballadora s'organitza. Unitat també en tots els moviments socials, en totes les plataformes unitàries que la nostra tradició sempre ha anat impulsant, com els sindicats, les associacions de veïns i les diferents plataformes per la pau, pel medi ambient, feministes, etc. I unitat també cap endins. El nostre propi nom, Esquerra Unida, situa que som una unió de diferents visions de l'esquerra plural, que és la realitat de l'esquerra que sempre ha sigut així, però que a més ho tenim reflexat en el nostre nom, i a més hem de treballar perquè aquesta pluralitat sigui una riquesa que hem d'utilitzar per anar més enllà, per créixer, per sumar i sobretot perquè sigui el nostre valor suprem a l'hora
de marcar el nostre recorregut polític a l'hora de prendre les nostres decisions. Per tant, amb aquest missatge volia acabar la unitat cap endins, cap enfora, perquè és part de la nostra tradició política i és part del nostre ADN. I sense més, seguim, perquè com deia aquell, ens queda molt de camí per fer i caminante el camino se hace al andar. Hem posat les bases per començar o per continuar aquest camí, però encara ens queda molt per davant. Gràcies una vegada més a tots els companys i companyes que heu fet possible tant l'streaming i tècnicament ara en aquesta assemblea que no ho esteu veient però que estan aquí acompanyant-nos en viu i en directe. Gràcies a tota la militància que durant aquests mesos s'ha volcat en fer les assemblees, en debatre i en fer propostes. I gràcies sobretot, també volia dir-lo, a la col·legiada sortint i a la coordinadora sortint. I per últim li passaria la paraula a la companya Núria Lozano, la coordinadora, i sense més, gràcies, salut i república.